TMB Maps, la informació del transport públic a l'abast de la teva mà. Centra la teva posició al mapa. Comprova quines són les estacions d'autobús i de metro més properes. Calcula la ruta i la durada del viatge. Tria la teva línia i situa-la al mapa. TMB Maps, disponible de forma gratuïta a l'App Store i a l'Android Market.